Surto al matí, fa un sol encantador, carrers plens de gent i d'olor de flors, parades de llibres, parades de roses, tothom remena com formigues nervioses. Faig cua per un cafè, estic mig adormit, una nena em crida una rosa bonic. Són alumnes d'institut amb somriures, volen fer calaix pel seu viatge. És l'hora de perdre's per la ciutat, sentir el batec de la gent al costat. Sant Jordi! És Sant Jordi, tot fa olor de festa, encara que el carrer sembli una selva en alerta. Entre empentes quasi tant de brogit, et veig entre la gent i ja em sento feliç. Els llibres volen sols de les prestatgeries, no trobo el que vull però visc mil fantasies. Un senyor s'emporta 3 llibres de cop, una àvia recita un poema amb molt de toc. Els floristes em miren amb ulls d'actor, compra'm una rosa, serà per amor. Estic agobiat, no m'hi cap ni l'ànima, però tu somrius i s'esvaeixen els malestars. Un petó amb gust de cafè i matinada, una rosa mig xopa però ben entregada. Tot és caos, soroll i una mica d'estrès, però tu ets el meu llibre i avui et rellegeixo al revés. És Sant Jordi, un dia de bogeria, però dins del cor hi canta